Es el moment de defender lo público d'una manera diferent. És el moment de practicar un sindicalisme distint. El practicat fins ara per sindicats majoritaris que han convertit les meses de negociació en una espècie de mercadeo i submissió. Les quals moltes vegades el que menys importa són els treballadors. És el moment de confiar en un sindicat com l'ESTEP. La supervivència del qual, al no dependre del finançament del govern de torn, no comprometa su independencia. És el moment de terminar con el modelo de bisindicalisme acomodado, burguès i tacat de corrupteles. És el moment de fer front d'una manera ferma i contundent a les fortes retallades imposades pels governs, al sector públic en general i a les universitats en particular, que estan provocant una pèrdua constant de drets adquirits i una disminució contínua de les plantilles. La consegüent deterioració de la qualitat dels serveis públics educatius. És el moment de refrendar el treball d'este PB dels últims 4 anys. És el moment d'enviar un mensaje inequívoco a través d'aquest programa electoral a l'actual govern de la UPB. Que els treballadors volem que les coses es facin d'una altra forma i que els governs esdevenidors prenguin nota. És el moment. Ara, este PB.